El títol del nostre projecte és Nous inhibidors contra la epòxid hidrolasa per malalties cardiovasculars, metabòliques i inflamatòries. I tracta de desenvolupar un nou fàrmac contra la pancreatitis aguda, que és una malaltia molt greu i que actualment no té tractament. El projecte busca un tractament contra la pancreatitis aguda, però també un tractament de prevenció, ja que també està relacionada quan es donen alguns casos d'intervencions quirúrgiques biliars. En el cas que puguem arribar al mercat amb aquest nou medicament, el trobaríem majoritàriament en hospitals, en forma d'una injecció per tractar aquests malalts de pancreatitis aguda. També podríem trobar-lo en forma d'algun medicament oral per a aquesta prevenció de la pancreatitis aguda deguda a les intervencions quirúrgiques biliars. Per nosaltres, haver pogut participar en el programa de Caixa Impuls ha estat molt important per al projecte, per dues raons. Una, per tot el procés de mentorització, de seguiment i d'accedir a experts en el tema i en el camp. I per l'altra, la beca que ens otorgaran ens servirà per poder desenvolupar totes aquestes tasques que hem pogut decidir amb aquests experts. Caixa Impuls, innovació per la societat.